LGTBI, avui a la tarda ho hem vist amb la Júlia Peguera des de la Vila Olímpica de Barcelona, i ara anem a l'Ametlla del Vallès, on avui hi ha un bon espectacle. Com a pregoner hi ha el Joan Lianyo, el Joan d'Eufòria, i també hi ha les xanclets, i allà hi tenim la Míriam Riau. Míriam, bona tarda, explica'ns. Mira, fixa't tu que ben ambientada està. Bona tarda, com esteu? Mireu què porto aquí. Una mica de tretjo de les xanclets, una popa que m'han deixat també, ara parlarem amb ells, a veure quin és l'espectacle que ens oferiran aquest vespre aquí a l'Ametlla del Vallès. Escolteu, Tete! Escolta! Escolta, me l'he trobat per aquí baix, a veure si l'haurà perdut algú ara. Mira que ha vingut la TV3! Ai, la mega pubilla! Bona tarda, nena, bona tarda! La mega pubilla. Nena, escolta un moment. Escolta, tu creus que t'has de presentar així a la televisió nacional catalana? Home, per favor, una mica de per favor, Xavi. Ja, home. És que el plat fort, el plat gordo és ella. Però nosaltres, quan estem assajant, és un assaig, aquí convoquem a tothom de l'Ametlla del Vallès i tots als voltants perquè vinguin a gaudir de la festa de l'orgull. Exacte. L'orgull rural no és només es celebra a les ciutats, que la rural també se celebra. Que hem de fer patria també als pobles, que s'ha de viure l'orgull a tot Catalunya i a tots els pobles de Catalunya, nena. I a més, en una ocasió... És que és la mega pubilla. Exacte, i a més, una ocasió on l'Ajuntament s'implica i dona pressupost perquè els artistes també ens puguem guanyar la vida. Exacte. Perquè estem una mica farts d'actuar... Així que si no saps què fer, a les 9:30 aquí, a la plaça de l'Ajuntament de l'Ametlla del Vallès. Home, això és fantàstic. Però quin espectacle veurem? Perquè jo us he vist que posava aquí disco mòbil amb de xanclets. Ui, pues... I la mega pubilla. No me deixis, mira. Serà cançó tradicional catalana, moderneta... Però també hi ha la Rosalia, hi ha el nou èxit d'Eurovisió, amb coses molt eufòriques... I sobretot, farem un tribut a la tieta de Catalunya, que és cosina germana meva de lluny, però la Núria Feliu també hi serà, tu! Que t'estimem, Noritona! T'estimem molt! I la nena. O sigui que pinta molt bé. Sí, riures, humor, ganes de lluitar ballant, celebrant, per passar-ho bé, que per això... Lluitar amb alegria és la manera més agraïda de lluitar i segurament la més efectiva, també, no? Perquè els drets LGTBIQ, perquè cada vegada hi ha més lletres, no s'aconsegueixen. El plus va molt bé. Això, el plus va molt bé perquè ja ho inclou tot. Però s'aconsegueixen dia a dia, lluitant. I un cop cada 4 anys quan hi ha votacions, per no votar aquí no. Recordem-nos. Això, recordem-nos que el mes de maig que ve ja tornen a haver-hi... Tinc un lema, que l'amor pot més que l'odi. I nosaltres, i de xanclete, tenen molt d'amor. Així és que us esperem aquesta nit aquí, amb ells. Ara volem saber la convocatòria de la TV3. Volem la plaça a rebussar. A rebussar? A rebussar i a rebentar, com les 3 faixes que porta aquesta. Bueno, Com ho portes, això, la mega pubilla? Mos fas patir una mica. No, soc vedet i les vedets són patidores, Penseu que m'apugen, M'apugen com una vedeta estrella. Ho hem vist. Molino, M'apugen així cap amunt, cap a la glòria. Més la Rosa, la seva filla i 4 segurates que hi ha per aquí, tots estirant la corda, que semblava l'Scarlett O'Hara, allò de lo que el viento se llevó. Doncs, si voleu veure l'Scarlett O'Hara, o en aquest cas de xanclets, avui aquí a l'Ametlla del Vallès, a les 9:30, i per cert, a les 8:30 hi ha el pregó, a càrrec del Joan Lianyo. Ai, mare meua, sort! Míriam, i no em toquis, Míriam, i no em toquis. Guapa! Va, que calor!